dels Cosinets, que és una associació teatral, la que s'han encarregat de poder-nos fer la instància i de poder ocupar en aquests dies d'avui, per tant som una mica infiltrats, diguem-ne, aquest espai. Gràcies per ser-hi de nou. Llegiu-nos, sisplau, llegiu-nos, perquè necessitem totes les visites possibles. Veureu que econòmicament, doncs, lògicament, no... que hi ha publicitat al digital, que és del Google, que si de tant en quant feu un clic, són uns entre 10 i 12 cèntims. Ens farà il·lusió poder-los veure. Ja hem preparat, gràcies a la col·laboració. Bueno, és la col·laboració de Torres, en aquest cas, el meu pare, d'una manera. Doncs ha de sortir, tenim un pica-pica, una mica de vi rosat, blanc, més líquid de gust, perquè disfruteu i acabem aquesta tarda i aquesta presentació de nosaltres. També donar les gràcies. Donar les gràcies a en Pablo i a en Pitu, que han estat els nostres encarregats a la tècnica, que ens saluden, que no els veieu, però no els veureu perquè vindran a fer unes copetes de vi nosaltres, encara que allò de conduir no passa res. I el cas és això, no? Que gràcies, de veritat. Per mi, com a Raimon Trujillo, puguem plenar aquesta sala, més o menys, però que pugueu estar aquí un dissabte de pont, fa molta il·lusió. I ara no estic plorant, però que sapigueu que de la il·lusió